Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous, 12 de març, tertúlia 121 de la temporada. A la feina, a les botigues, al carrer, als bars, als restaurants, amb permís de la pandèmia, es parla de la pandèmia, del coronavirus, i és que ningú sap on és, ni tan sols els que investiguen de què estem parlant. Tens febre, tens tos, tens mocs, doncs pots donar positiu en les proves. S'activa protocol del Servei Català de la Salut i en cas que ho pateixis has d'informar de tots aquells del teu voltant amb qui has estat i aquestes persones passen a estar confinades. T'avisen, truques al 061 i a partir d'aquí, en aquest telèfon, que fins ara era de pagament i rep més de 18.000 trucades en un dia, et confinen a casa. Tanquen escoles, locals regentats per xinesos tanquen per vacances i es recomana el teletreball mentre mares i pares amb fills s'acolliran a la reducció de jornada. Un país parat, amb normatives canviants a cada hora, perquè, com us deia, al principi ningú sap on és i on va. Això sí, un gel desinfectant et pot arribar a costar 79 euros per Amazon, on ja estan fent les ofertes del dia d'aquest producte. Obrim la barra lliure. Avui ens acompanya Sor Lucía Caram. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Amb Sor Lucía, doncs, en un principi, amb permís del coronavirus, volem parlar d'invulnerables, del tema dels habitatges i tota una sèrie de propostes que jo no entenc, però feu bullir molt al cap, perquè sempre van sortint idees i això també és l'interessant, dissortadament davant d'una altra pandèmia molt greu en el nostre món, com és la pobresa infantil i de la gent gran. Gràcies per ser aquí. Tenim nosaltres a la Ivette Castaño, el Dani Mauri, s'incorpora la Georgina Mercadal, benvinguda, moltes gràcies per acompanyar-nos, i la Sílvia Sant Feliu, gràcies per ser tots aquí. I jo començaré per la Sílvia, perquè el món teatral també ens ha quedat doncs, totalment tancat. Per exemple, demà no hi ha Francofoní, teníem el Brel, l'espectacle Cursal, però a més tots els espectacles han quedat suspesos i les aules de... També el que era aula de teatre, ahir encara es va fer alguna classe, però sí. Ja just abans de fer-se oficial, que a més a més hi ha el tancament de les escoles, instituts, a partir de dilluns, ja també l'aula de teatre. Però els espectacles, seguint les recomanacions d'ahir al matí, qualsevol, el que deien era més genèric, però que es deia qualsevol local que hi hagi un aforament superior a 1.000 espectadors s'ha d'anul·lar, i els que siguin inferiors a 1.000 només es pot ocupar un 33%, un terç de l'aforament. Això realment feia que... La solució va ser simplement anul·lar. Jo crec que a Barcelona s'ha anul·lat tot i alguna sala, crec que el Lliure, es manté algun espectacle, però clar, han de mantenir aquest aforament d'un terç. Si ja tens les entrades venudes, què fas? No? Llavors, d'aquí fins al dia 26 no hi haurà cap espectacle, i el que sí que hi haurà, la gent que tingui entrades ja comprades, doncs que s'informi, perquè algunes simplement es canviaran de data i algunes suspenen, clar, malauradament. Ajuntament, Georgina, alguna mesura especial? Bé, just ara venim cap aquí. De moment, seguint una mica les recomanacions que es feien des d'ahir, hem suspès totes les activitats que es realitzaven en espais municipals, més que res per prevenció, perquè també ajuntàvem una mica activitats extraescolars realitzades per nens de diferents escoles, per tant aquí ja entràvem quasi totes les activitats, i perquè al final, veient ja una mica la previsió del que ve, no, del tancament d'escoles a partir de dilluns, hem fet una primera parada a notificació, i ara a partir d'aquí doncs haurem de fer el tancament de la llar d'infants, segurament del centre de dia de la gent gran, i d'altres espais municipals que de moment manteníem oberts. I pel que fa al teletreball, bueno, el treball dels treballadors, estem acabant de valorar teletreball, reduccions de jornades, com ho acabarem encaixant per no deixar el que és l'administració i el treball diari bloquejat durant aquests 15 dies. I Dani, l'escola, els centres, tancament? Sembla ser que sí, que hi ha una comunicació oficial. El decret no sé si està publicat encara, però... Sí, sí, ara, no, ara ja és oficial que no sí. No l'he pogut llegir, no sé en què consistirà. Posa't exactament el micro, així una miqueta. Sí, gira't-el. Ah, vale. Ah, així, perfecte. Doncs, com deia, no l'he pogut mirar encara, no l'he pogut llegir, no sé exactament en què consistirà, però sí que s'ha rebut per part de diferents mitjans de comunicació doncs, aquest avançament, no? I per tant... Doncs les escoles a partir de dilluns haurem de seguir treballant d'una altra manera. D'una altra manera vull dir que, clar, que els continguts i els currículums s'han de poder donar, i el que no pot ser és que estiguem parats en el temps que es determini, sinó que hem d'intentar treballar d'una altra manera, utilitzant les diferents plataformes o com sigui, per tal d'intentar que els alumnes no quedin també desatesos. I això és la part complicada, però bueno, també ens ajudarà a treballar d'una altra manera. I deies, Ivette, agendes buides, no?
Sí, exacte. D'un dia per l'altre, no? Com ha canviat tot, i és el que diem, no? L'anàlisi i la valoració s'ha d'anar fent doncs, gairebé cada hora, i sobretot seguint els canals i oficials i les recomanacions oficials. Des del govern ja s'han anat fent diferents rodes de premsa, aquest matí també sortia el president, la consellera Chacón, el vicepresident, i sí, des dels departaments doncs, recomana, s'insta, que no hi hagin doncs, reunions de grup, reunions de, bueno, doncs això, no? O de més de, ja diríem, de dues o tres persones, no? Aquestes reunions grans s'han anul·lat, totes agendes doncs, cauen a l'espera doncs, de veure. Sor Lucía, hauríem de pensar en allò del el azote de Dios, el ángel exterminador... No. Déu no té res a veure amb tot això, no? No té res a veure, la plaga d'Egipte, que parlaven d'aquestes... També, coses, també. Bueno, també deien una altra cosa, que deien, això, alguna secta, que ha sortit, no sé si ho heu vist en algun pastor, deien, això ho fa Déu perquè veiem que l'home no... qualsevol cosa pot fer trontollar el món i una sèrie de coses, bueno, molt apocalíptic tot plegat, no. Jo crec que això posa de manifest que són molt vulnerables, això sí. I res més, i que hem de prendre mesura. Nosaltres també, pues, la Casa de la Infància, avui hem decidit que si el dilluns se tenien que tancar les extraescolars o les escoles i s'havia recomanat el tema de les extraescolars, avui ja hem suspès totes les activitats, l'equip de la casa continuarà treballant i avançant, i en la plataforma dels aliments sí que de moment hem pres unes mesures, que tenim moltíssima gent, i si en Itàlia que s'ha tancat tot, pues, els supermercats i les farmàcies estan obertes, la gent que està malament pues, també ha de menjar, no? Per tant, nosaltres obrirem igualment dilluns a la plataforma dels aliments, sí que posarem algunes mesures perquè la gent pugui rentar-se les mans, que puguin no entrar tots a dintre, o sigui que segurament dilluns la gent s'espantarà quan vegi que hi ha cua fora al carrer, però és precisament perquè la gent no podrà entrar dintre tots junts, i ens estem plantejant a veure de cara a l'altra setmana si fem algun tema de lots, perquè, bueno, perquè hem de protegir a la gent, hem de protegir els voluntaris, però el que tenim clar és que hem de donar de menjar, no? I després, pues, bueno, com jo sempre, el que em toca és demanar pues, que no ens oblidem que estem en una pandèmia, però que els que estan patint cada dia, a més, ara han de patir la pandèmia, però han de menjar. Per tant, continuem necessitant ajuda, i en aquests dies el que necessitem més són productes frescos. Per tant, jo pues, sí, demano a tot Déu, Pilar, ja saps que des d'aquests micròfons, i realment em preocupa perquè els més vulnerables davant d'aquestes coses són encara més vulnerables, no? Doncs sí que estem arreglats, i és que a més és que no saps per on tirar, el que deia i ara fa un moment, clar, ara els mares i pares que els hi diguin no escolteu la canalla a casa a partir de dilluns, és que és un dalt a baix, perquè ara comentant això, no, hi ha molts alumnes que l'àpat que feien a l'escola s'asseguraven segur un equilibri, no ara? Clar, i el menjador de l'escola, i al tancar ahí tenim un altre problema. Exacte. Per tant, nosaltres el tema del banc d'aliment no podem tancar, i haurem de posar segurament alguna cosa més per al tema dels àpats dels nens. Clar. I per això ens estem mobilitzant, i bueno, pues ara hem començat a demanar més suport en coses que necessiten, però no li puc donar a la gent només pasta i arròs. Exacte. Quan vinguin pues haurem de donar també coses perquè puguin tenir una alimentació equilibrada. I després hi ha un altre tema, que és el que ens hem estat parlant tots aquests dies, la quantitat de gent que tenim entre nosaltres que està al carrer. Tu recordaràs, Pilar, l'any 2009 que vam fer aquest recompte de gent que hi havia al carrer, vam aconseguir que a Manresa només havien quedat dues persones o tres persones que dormien al carrer, però que no hi havia manera. Pues en aquest moment tenim gent que està dormint en cotxes, que estan vivint en barraques, que estan dormint al carrer, i després tenim una gran afluència de gent que ha vingut d'Equador, d'Honduras i de Venezuela. Banc d'aliment, només perquè us adoneu, en aquest últim dos mesos tenim 186 persones de Venezuela. La Fundació en aquest moment tenim 22 pisos més l'alberg, tenim quasi un centenar de persones acollides, i a més, o sigui, una cosa que és que a mi personalment em fa adonar-me de la gravetat de la cosa, ho veig a casa meva, en el convent cada dia dinem 15 persones, i això sembla la ONU, però és que a casa meva dintre del convent tenim 5 persones acollides de diverses nacionalitats. Per què? Perquè no donem abast, no?
I per això és una crida i una necessitat urgent de conscientitzar-nos. No pot ser que Manresa sigui una ciutat que tingui tants pisos buits. No pot ser que no ens facilitin els bancs o l'administració per poder accedir-hi. No pot ser que l'Incasòl tingui pisos i que triguem tant i tant perquè ens ho puguin donar per un lloguer social. Doncs sí, molt bé, agraïm poder tenir alguns pisos de lloguer social d'aquest tipus, però clar, nos estem pagant un lloguer. O sigui, els estem pagant. No estem demanant, i ho estem pagant com a fundació, perquè la gent no pot pagar-lo. Entonces no podrien entrar a aquests pisos. Bueno, malgrat això, aquests pisos passen 6 i 7 mesos fins que puguem entrar a aquests pisos perquè tema que no es posen d'acord... Perquè a vegades no troben els propietaris d'aquests pisos. I perquè també hi ha un altre tema, que aquests pisos moltes vegades han deixat d'estar en condicions i després s'han d'adequar també per entrar-hi a viure. Sí, o s'han d'acabar. Mira, jo et poso un exemple. Nosaltres teníem aquí, molt a prop d'aquí, teníem un pis que només tenia que posar-se una reja i no hi havia manera, i no hi havia manera. I van passar 8 mesos. Al final dius, escolta, entrem nosaltres i paguem nosaltres la reja, perquè tinc una família que és del carrer. Clar, és un tema de que l'administració té un ritme i els que estem a peu de carrer pues, tenim un altre ritme i la gana no pot esperar. I resulta que ara estem davant d'una pandèmia i tothom està corrent. Però davant de la pandèmia, de la problemàtica de gent que tenim al carrer, no corre ningú, ni el senyor Pablo Iglesias, ni la senyora Ada Colau, ni ningú, que els han utilitzat per arribar on estan i són uns cantamanianes que ja s'han oblidat d'aquesta gent. S'han oblidat, perquè les pitjors polítiques en tema d'habitatges són les que s'estan duent a terme a Barcelona. I el senyor Pablo Iglesias pot fer algun tipus de polítiques per rentar la seva cara, però és una merda el que han fet. I ho estem veient perquè estem en una situació límit. I m'enfado perquè tothom i els pobres sembla que poden esperar i no poden esperar. I et diré una altra cosa també. Parlaves de gent al carrer. Fa 15 dies vaig estar a Madrid a les 9 del matí, que a Madrid encara dorm a les 9 del matí, perquè ja sabeu que a Madrid fins a partir de les 10 allò no es belluga. La Gran Via, jo no havia vist mai, mai, tanta gent dormint al carrer. Però gent de 35 i 40 anys, i nens, que dius... Perquè, clar, els veies que es llevaven en aquells moments. La capital. Jo he estat amb el padre Ángel, que le tiene el barrio de la Chueca, té l'església de Sant Anton. A Chueca està. Sí, i per allà passen cada dia 500 persones que estan al carrer. 500 persones que passen a esmorzar. I aquí tenim a Barcelona l'església de Santa Anna, que teòricament la gent no pot dormir allà perquè la senyora Colau no li dona la gana, perquè això no reconeix, no reuneix les característiques adequades perquè la gent pugui dormir, però al carrer poden dormir. Durant el dia està dormint la gent perquè el carrer és molt perillós que dormin per les nits. Però aquesta església, el sacerdot va oferir que podien dormir, no? Bueno, teòricament no poden dormir perquè està prohibit, però la realitat és que la gent està dormint i que cada dia estan menjant i dinant i esmorzant unes 300 persones. I això, Barcelona. I això està passant aquí, al quilòmetre zero. Per tant, o sigui, no és que un vol arruïnar la fiesta, no, pues tenim aquesta situació. Entonces, tenim una pandèmia, però tenim també una altra pandèmia. I la tenim, hi ha gent que està pitjor i que aquests dies estaran pitjor. Clar, els voluntaris aquests dies els missatges és, sisplau, que no ens facin tancar el banc d'aliment. Pues és una actitud brutal, eh? Per què? Perquè estan en el tu a tu, en la distància curta, veient què és el que passa. No són les 1.600 famílies que tenim, és cada una. És cada cara amb una cosa. Tu mateix has dit, pues tancar les escoles, pues aquest nen no menjaran. Pues sí, tenim un altre problema. I si et diuen que has de tancar el banc d'aliments, què els hi diràs? Pues no podem tancar el banc d'aliments. No podem tancar. Si tinc aliments, no puc tancar el banc d'aliments. Si no tinc aliments, els he d'anar a buscar. I productes frescos en aquest moment no tinc. Per tant, estic cridant a la solidaritat, que la gent entri en la pàgina web de la Fundació del Convent i que ens ajudin. Però el que no podem fer és... estarem, hi ha alguns que seran més arriscats i si estem activant, si no podem entregar directament amb l'acollida que estem fent, que la gent pugui escollir els productes, farem lots tancat, però el que no podem fer és no donar de menjar a la gent. Clar, estem parlant de famílies, de nens que no podran menjar fruita, que no podran menjar verdura, perquè no hi ha aquest producte fresc, no? No, i a més hi ha un tema, que aquests dies nosaltres als supermercats ens donen els excedents, el que no s'ha venut. Aquest dia hi ha una bogeria que tothom ha comprat tot, entonces no hi ha excedents. Per tant, no tenim verdura, no tenim fruita. Això és una altra cosa, no? A veure, prudència la màxima, però també pensem, tenim una actitud cívica i acumular, mirem què està passant amb cadascú de nosaltres, què pot fer. No només estem pendents de les autoritats i totes les coses que poden recomanar i obligar.
perquè la majoria són recomanacions, no? Però llavors cadascú de nosaltres pensem també amb la gent que tenim al voltant i no només amb nosaltres. Llavors, acumular què significa? Potser això fins ara no ho havíem pensat, doncs escoltant a Sor Lucía. Què vol dir? Que llavors els supermercats no tindran excedents, nosaltres ho tindrem acumulat a casa que no ho necessitem i gent que realment ho necessita tindrà mancança. Sí, doncs potser sí, que sí. Pensem una miqueta. Ens hem, no? Bueno, s'ha com trastocat una mica aquest matí justament quan feia referència a la roda de premsa de la consellera Chacón, comentava el tema doncs, de les, dels supermercats i de les grans superfícies que estava passant, no? Però d'aquest allau, però sí que es garantia que hi havia subministrament doncs, bueno, no xifraven la, no, fins a quan, no? Però en tot cas sí que volien transmetre això que n'hi hauria, perquè tenim una àmplia xarxa de distribució de productes a Catalunya. El que passa que canvia, Ivet, des de les 9 del matí si vas al supermercat sí. A les 6 de la tarda. Sí, sí, sí. Per això mateix, perquè la gent està... 6 de la tarda hi ha coses que no n'hi ha. Perquè el buiden. Clar, i abans, el que quedava a les 6 de la tarda, el que em portaven al banc d'aliment, i com que ara no queda absolutament res, doncs pues productes frescos no hi ha res. I jo ahir a la tarda vaig anar a la plataforma dels aliments, vaig començar a obrir els congeladors i productes frescos, bueno, la càmera molt poc, però peix i pollastre i carn, bueno, pues estem sota mínims. I en això també es nota que bueno, pues el coronavirus, com sempre, i totes les crisis, els que més acaba castigant és els més pobres. Sí. I jo sé que molts diuen que, bueno, pues que sempre estic demanant, bueno, pues a lo millor perquè estic en la línia d'aquells als que no se'ls escolta i que jo li envio un WhatsApp a la Pilar i la Pilar em diu vine i explica, no? Bueno, pues portem des de l'any 2008 amb la Fundació, però ja amb tu portaven 8 anys més. I bueno, pues que hi ha una situació que ha anat creixent, s'ha fet molt més bèstia, s'ha cronificat, hi ha gent entre nosaltres que ho està passant molt malament, i quan escoltes el relat d'aquesta gent que tens molt a prop, t'adones de lo afortunat que ets i de com tenim l'obligació de demanar-nos uns a altres que hem de ser una mica més generosos. Moltes vegades presumim Manresa és el cor de Catalunya, és el cor de Catalunya, la Catalunya central, la mobilització social que hem tingut és brutal, però és una vergonya que una plataforma d'aliments està tenint a un 10% de la població. Hem de fer hem de ser tots corresponsables, perquè en aquest temps han caigut algunes ajudes que hi havia, i jo també entenc, perquè això s'ha fet llarg, però el que realment ens està ajudant a mantenir-nos són les petites ajudes. Són les petites ajudes. Això és el que et volia dir, que és molt curiós, i per exemple el dia que es fa la gran recapta, te'n dones compte, no?, que veus allà potser una senyora de 75 anys que segurament cobra una pensió justa, que ajuda la seva família, i que llavors quan va a donar coses a la sortida amb els voluntaris, veus que la senyora doncs, potser s'ha gastat 25 euros per ajudar. En canvi, veus, potser d'altres, que els veus més bollantes, que es diu, i que potser doncs, compren un gel de banyo d'un euro i han fet per ajudar. Que és curiós que la gent que menys té és encara la que també vol ajudar més. Sí, no? I després hi ha un col·lectiu que ajuden molt, que és la gent gran. Aquest, que ha viscut sí. la postguerra. Sí. Mm-hmm. Saben el que és passar gana. Els altres, potser, estan més acostumats a viure en l'opulència, no? O que no ha faltat res. I que, però la sensibilitat aquesta que dius tu de la gent gran és brutal, no? Hi ha gent que et veu amb un carro ple i que cada any... Hi ha una dona que aquest any es diu durant tot l'any vaig posant en una hutxa i al final puc fer una bona compra pel gran recapte. Però, per exemple, de moment hi havia una operació en Quilo en Carrefour que es feia la setmana que ve i s'ha suspès. Jo el que volia comentar és això, aquesta operació Quilo, trobo que aquí, a veure, jo diré una bestiesa i llavors tu em corregeixes, fa que l'entitat, o en aquest cas el Carrefour, sí que col·labora d'una manera molt més activa. Jo a vegades penso que amb el gran recapte, amb aquests productes, perquè la gent fa una despesa, el que passa que el supermercat està tenint un benefici. I tant, no podria fer-se d'una manera que durant la gran recapte alguns productes, no dic tots, el supermercat els donés, no els donés, els vengués a preu de cost i no guanyés un benefici, perquè, clar, estan oferint un espai, sí, gràcies, perquè hi ha un espai on els voluntaris poden treballar, i la gent, bueno, és meravellós, aquells dies veus com la voluntat doncs, d'ajudar, però, clar, estan fent benefici perquè no s'està fent un preu de cost, està fent el marge, el supermercat segueix fent el marge que fa sempre, no? No dic en tots els productes, però jo trobo que és una manera... I dic, però si és una bestiesa sí. I no vull dir res que vagi a la contra. Plenament d'acord. Jo penso que és un dia en el que el supermercat fa molta caixa i que haurien d'alguna manera manifestar algunes cadenes la seva solidaritat. Nosaltres en el cas, per exemple... Donant aquest marge, per exemple. Clar, nosaltres en aquest cas, per exemple, tenim el tema de Mercadona,
que a nosaltres cada dia Mercadona ens porta els seus excedents, cada dia. I ara, quan vam fer una crida més urgent, jo vaig dir, escolta, teniu ara en aquest temps poques minvas. Ens ha baixat molt la vostra ajuda. Què podem fer? Perquè, clar, abans fins ara, la residència, l'alberg que tenim, menjava cada dia de Mercadona, més lo del banc d'aliment. Ara la residència menja, i això és una primícia, de la Joviat. Hem aconseguit que la Joviat no llenci menjar. Jordi Vilaseca va reunir-se amb nosaltres. Entonces, cada dia anem a recollir de Joviat 1 i 2 i de l'escola d'hostaleria. Entonces, no es llenci el menjar i lo estem aprofitant. Mercadona, pues, havia baixat l'ajuda, ens hem reunit i diu, bueno, doncs molt bé. Quan veieu que us està acabant el menjar, ens truqueu i fem una comanda, no? I és el que farem ara amb una comanda a cost zero, perquè, bueno, perquè ells són conscients de que això ha baixat. Tant de bo ho poguéssim fer en tot el supermercat, ja, i ara ja, tenim potser reunió, anem buscant. Tot el supermercat, sí que és veritat, ens estan donant els productes, els excedents, no? I estem buscant acords també, hem estat ara a Guissona, ens reunim la setmana que ve amb la gent de Bon Preu, i, bueno, pues anem buscant amb la gent de Plus Fresh, anem buscant... Se feu molta feina, vull dir que no és una crítica en tot cas, no? Però sí que no. El que nosaltres estem fent és, bueno, tenir aquesta bona relació amb ells. Per nosaltres, primer, nosaltres vivim del Gran Recapte pràcticament 6 mesos. I això és una cosa que és tal qual, no? Que es podria millorar de cara a que puguin fer una aportació, sí, però sisplau, que no em treguin el Gran Recapte, sí, no. Perquè nosaltres, ara, a partir d'aquí, la gent s'implica, els treballadors del supermercat s'impliquen, i això és el que està forçant que els propietaris puguin reunir-se. Mira, hi ha un tema que, una iniciativa que té Bon Preu, que és molt bona. Bon Preu et fa arrodonir, no? Quan sí, vas a pagar, sí, no? I lo distribueixen a entitats. I l'any passat van ser 10 entitats, però en aquestes 10 entitats van rebre quasi 300.000 euros cada una. Els clients van, de lo que van donar els clients, van ser més de 3 milions d'euros. Són molts diners, no? Per tant, hi ha una altra part que després, bueno, pues els Gran Recapte també col·laboren, no? Però seria una bona... Penso que seria un pas més en aquest camp, és que els bancs dels aliments puguin negociar que aquest dia hi hagi preus especials en alguns productes, sí, sense dubte. Sí, sí. Sí, sí, és una bona idea. Georgina. No, bé, crec que és una iniciativa molt interessant. Nosaltres ara, escoltant una mica Sor Lucía, pensava en el nostre banc d'aliments municipal, també, que no hi havíem caigut, a veure com ho gestionarem aquests dies a nivell de la gent del nostre municipi que tenem des de l'Ajuntament pel tema això, no? Que els més pobres són els més afectats en aquestes situacions i no sé ben bé com ho acabarem gestionant, perquè com que ens ho fem tot a nivell municipal encara és molt més difícil. Tu dius que tens voluntaris que diuen que volen continuar fent-ho, perquè nosaltres tenim una persona voluntària que a dia d'avui és la que gestiona tot això i hem de mirar d'encaixar-ho a nivell de municipi per fer això també, no? La crida de que ens ajudin, perquè no podem deixar la gent del nostre municipi sense atenció. I pel que fa a lo dels... una mica dels supermercats, és això, el Gran Recapte no el podem treure, però crec que sí, que seria una bona opció en els productes potser de més de primera necessitat, al final, no? De decretar els productes aquests que més necessaris per aquests 6 mesos que us donen, doncs que col·laboressin d'alguna forma perquè així la gent potser també acabarà fent més. És una mica el que dèiem quan parlem d'això del quilo, que ara venia a Carrer Fur, que no es podrà fer perquè suposo que estarem tots en aquesta situació d'excepcionalitat, la gent compra més perquè sap que el supermercat, clar, posarà més. Llavors, com més compres, saps que més posaran. Un tema, no? Que és molt gràfic, no? Aquí a Manresa. La gent jove va viure més a les afores, no? La gent gran no viu al passeig. O sigui, hi ha molta gent gran que viu al passeig. Sí. Nosaltres tenim un punt fix de recollida de menjar en Plus Fresh. És el punt en què més recollim. Sí, és cert. Sempre està ple. Això és veritat. I les caixeres t'ho diuen, i la gent que col·labora cada dia és la gent gran. Majoritàriament, no? És un tema, compro per mi, per jo, i poso jo, no? Per tant, jo crec que nosaltres en aquest país hem rebut una torxa de com diuen, és un país solidari. És de la fusta de la que hem estat tallats, no? La gent gran que ha obert camí i que ens ha pogut transmetre uns valors i la generositat i el saber compartit, no? Penso que això és el que hem d'aprendre de la nostra gent gran, no? Jo a vegades m'enfado molt en el meu gremi quan diuen les esglésies estan buides i l'únic que veu és gent gran.
donem gràcies a la gent gran que mantenen uns valors, que tenen una convicció, no donem gràcies que vinguin a l'església, no és això. Reconeguem que són els que estan mantenint moltes coses, estan mantenint moltes tradicions, estan mantenint molts recursos, i si podem dir en aquesta crisi que no hem tingut una fractura social més gran, no ha sigut ni pel tercer sector, ni per les administracions, ni per les ajudes de la Unió Europea, ni per res. Va ser fonamentalment per la gent gran. La gent gran són els que fan de canguros. Els mateixos que a partir del dilluns es quedaran amb els fills. Aquí està. Són els que mantenen aquest país. Per tant, jo crec que és just que fem un homenatge a la gent gran. I tant, que i tant, són que els sí. que estan mantenint i estan fent que són dignes de tendresa, de la nostra estimació. I bueno, pues ells tindrien el dret d'estar ara jubilats. La jubilació és l'etapa, diuen en castellà, del júbilo, que no hauria de tenir gran responsabilitat i que estan compartint les seves pagues, el seu temps, perquè altres puguin viure, no? Uh-huh. Mira, tant... nosaltres ara som finalistes, que per cert s'ha cancel·lat la gala dels Premis Tapping, i som finalistes en un programa de tele que es diu Cuina per Sorpresa. I aleshores el fem amb la residència Ibada. En què consisteix aquest programa? Doncs que allà mateix a la residència Ibada tenen una cuina, tant a Castellgalí com a Navarcles, i aleshores doncs vam demanar a xefs de cuina, des del Ben Vialiguer fins al xef de l'O de Montsant Benet i d'altres establiments, de Cal Patoi, que cuinessin amb la gent gran. I vam pensar, bueno, a veure si accepten i ho volen fer. I ho van fer, i el programa consisteix en això, i al final acaben amb un àpat amb la família. I és molt xulo perquè, clar, veus la conversa entre la persona gran, home o dona, i el xef o la xef de cuina. I aleshores aquests xefs ens deien, gràcies. No saps que enriquidor que ha sigut poder fer aquest programa i parlar amb aquestes persones, com ells cuinaven un pollastre, o com ells pelaven patates acabant amb aquells aparells, com ells ho feien amb un ganivet i deixaven la pela de la patata superprima perquè s'havia d'aprofitar la patata, perquè no hi havia més menjar. Una sèrie de coses que no sé, que et dones compte que aquí moltes vegades diem, bueno, els nens i la gent gran. No, escolta'm, que anem d'aprendre molt dels nens i de la gent gran i d'aquests invulnerables que teniu vosaltres. Però abans d'entrar a parlar d'invulnerables, t'he de demanar una cosa. Vas estar a Roma amb la Tamara Falcó. Sí. Explica'ns-ho. I amb el Padre Ángel. És gaire invulnerable. Pues... No, aquesta noia va donar tots els diners del concurs que va guanyar, no sabia cuinar gens, i és... ara ens donaràs la teva opinió. Jo, la meva opinió és l'he vista en el Masterchef, i concursant, i alguna cosa que em va dir el Jordi Cruz, que ens vam veure. Una noia que pensava que era una pija acabada, i la vaig trobar una noia super senzilla, super agradable, que es va esforçar, que va guanyar un concurs per donar tots els diners al Padre Ángel. Això és el que jo vaig veure. Bueno, no sé tu què vas veure. El tema del el premi que s'ha de donar no és que ell ha sigut iniciativa d'ell. El premi aquest és per una ONG i ells han de decidir a què ONG, no? Sí. Ella va decidir donar al Padre Ángel i jo estic encantada. El Padre Ángel és un àngel pels més pobres i els més desgraciats, i també és la persona a la que muchos pijos els va bé ajudar per sortir a la foto, no? Entonces, és la moda d'ajudar el Padre Ángel, i jo estic treballant amb el Padre Ángel i ahir va fer 83 anys i estem portant junts un projecte junts, no? De fet, ell inaugurava en Roma l'església que està oberta com la de Santa Anna i com la de que té a Madrid per persones sense sostre. I va poder fer-lo també una mica començar amb aquests 75.000 euros que va guanyar la Tamara Falcó. Entonces, anava la Tamara Falcó i anava molta gent de la faràndula. I el Padre Ángel em va trucar per telèfon i em diu, Lucía, ¿por qué no me acompañas? Así seamos unos cuantos que estamos trabajando, que somos los que estamos todos los días con los más pobres y no solo aquellos que colaboran de una manera puntual, ¿no? I vaig anar, ¿no? I va ser molt interessant. I explicaré una cosa que em va passar aquell dia. Hi veia un bisbe que estava en una diòcesi d'aquí d'Espanya i que el van convidar en Roma, sí. I que el van convidar a retirar-se, Monsenyor Versosa, va haver una història, però bueno, le tenem treballant allà al Vaticà, no? De Ciudad, obispo de Ciudad Rodrigo era. Uh-huh. Entonces, pues va haver un escàndal o no sé què, però bueno, el van convidar a retirar-se, després van a descomiadar-se de la diòcesi i està treballant en Roma. Sembla que la cosa està solucionada, encarrilada, però bueno, estaven en aquella església. I no cau simpàtic. No, és molt bona persona, molt carinyós i tal, però ara explicaré. Vale. Estaven allà, bueno, pues, una iglesia que acollirà els més pobres i no sé què, no? I estava la Tamara també i estava aquest bisbe al costat, no? Entonces ve aquest bisbe i diu, estic sumament impressionat. L'església aquella es diu la iglesia de los siete estigmas de San Francisco.
Y entonces dice, acabo de ir a la sacristía y he visto que tienen un tubito donde está la sangre de San Francisco y que está no sé qué, y con una devoción hablando, y él y la Tamara encantados de la vida de la sangre del santo. Y yo pues digo, pues yo soy muy terrenal, digo, pues mira, a mí lo que me ha impresionado es el cuerpo de Cristo que está en la puerta de la iglesia, que son todos los que van a pasar la noche aquí. Que son todos los pobres que están allá, ¿no? Sí. Creo que la grandeza de lo del Padre Ángel es venir aquí a acudir, a tener y a guarir, pues, si volvemos a utilizar el lenguaje espiritual, el cos de Cristo, que es el cos dels pobres, que aquest es Déu, aquest és el que hem de servir, aquest és el que en aquest, ¿no? I la Tamara estava molt fervorosa en això, ¿no? O sea, la Tamara és una conversa, és bona gent, però és una noia conversa. Que, entonces, a vegades, aquesta setmana m'explicaven que estava en un programa de televisió i que algú li va fer la broma, un d'aquests programes que fan de costura. M'han dit que hi ha uns que estan aprenent. Sí, Maestros de la Costura, els dilluns. Exacte, no? Sí. I estava la Raquel Silva, que sembla que, sí, dit que és la que ho presentava, i li fa la broma a un dels nois i li diu, bueno, ¿cómo llevas tu pacto con el diablo? Porque el chico tiene té una cosa de que quan le surten bé les coses, no le surten bé, diu, bueno, faré un pacte amb el diablo a veure si em surt bé. Però és una forma de parlar que té i és una juerga com qualsevol. La gent, quan la gent diu, em cago en Déu, no es caguen en Déu. Vull dir, és una expressió, no? I va saltar la Tamara dient que es pensaven de permetre en un programa parlar del pacte amb el diable. Bueno, una cosa és ser religiós i una altra cosa és el fanatisme, no? Sí, sí, vaig estar amb ella, ens vam fer una foto i no ens hem tornat a veure més, no? Jo, dit això, no tinc grans simpaties per determinades figures que en aquell moment pues, va molt bé, pues, sí, però m'agradaria saber si la Tamara continua anant a visitar el Padre Ángel. No? I una altra pregunta, i continuem. Proporcionalment, l'ajuda que donem la gent de Manresa amb el Banc d'Aliments, proporcionalment amb el que aconsegueix el Padre Ángel, a Madrid són més solidaris que Manresa o no? A veure, el tema del Padre Ángel és diferent perquè ell és una persona molt coneguda arreu i entonces l'ajuden de diversos àmbits, no només de Madrid, sinó de la resta de l'estat. Jo crec que a Catalunya hi ha tot un tema d'una solidaritat molt més gran. Ell té una obra molt més gran, però nosaltres en el tema de la plataforma dels aliments, la solidaritat que nosaltres veiem aquí és brutal. Sí. En el programa Invulnerables, que estem a 11 llocs de Catalunya, la solidaritat és brutal. I quan fem campanyes i expliquem el que recollim aquí, és molt més. O sigui, jo crec que el Padre Ángel m'explicava que ha fet algunes campanyes que han acabat sent un autèntic fracàs, no? El que passa és que ell té algunes persones que tenen molts diners i que van a determinat moment i que el financien moltes obres, no? A ell li ajuda molt el tema de la presència en els mitjans de comunicació, com m'ajuda a mi també quan presentes un projecte, i a ell li ajuda perquè és una persona que és totalment transparent. Entonces él, pues, y el veuràs que està d'una part a una altra del món mundial ajudant a la gent, no? Per tant, jo penso que aquí hi ha moltíssima solidaritat, però que no ens podem, bueno, oblidar que la plataforma dels aliments pot atendre un 10% de la població. Nosaltres podem atendre quasi un centenar de persones gràcies a la suma de moltíssima gent. I això és el que fa que nosaltres no ens sobra els diners, vivim al dia, però no hem parat de créixer, com estàs dient, no? I tenim 22 pisos, estem en números quasi vermells, però jo demano més pisos, perquè confio que la gent ens continuarà ajudant, no? Seguim parlant del tema. Escoles, universitats tancades demà. S'ha avançat a fer el tancament a partir de demà. Hauràs de córrer més, Dani. Bueno, és que a mi ja m'estranyava fins i tot que donessin la notícia avui per dilluns, perquè dius, ostres, passen 72 hores, no? Ja m'estranyava, però... Sí, sí, doncs per demà. A tema pisos, tornem-hi. Què es pot fer? Com es pot ajudar? Com es pot desencallar? Perquè és el que et deia, al barri antic de Manresa hi ha molts pisos buits, però moltes vegades és que pràcticament no saben ni de qui és aquell pis o qui és el propietari o on anar-lo a buscar. Hi ha cases de gent que no saben ni on estan. Per què no penseu en obrir-vos també a la comarca? No, si hem demanat, tenim dos pisos fora, tenim un pis a Súria i tenim un pis a... T'ho dic perquè aquí tens gent de Sant Vicenç i gent de Sant Salvador. Jo tinc una idea ja. Ah, vale, ens l'expliques, digues. No, una idea que arrel de sentir el que comentava Sor Lucía, i com que des de l'escola Montserrat aquest any estem fent
cada mes una acció solidària en benefici de diferents col·lectius. Fa un mes vam fer, coordina això el nostre cap d'estudis, el Joan Martí, i li comentaré, perquè treballem en equip, però que vam fer una acció doncs, pel càncer infantil, per l'Hospital de Sant Joan de Déu, aviat farem una donació de sang, cada mes fem una acció solidària, un repte, un challenge que en diem, i jo doncs, li comentaré per tal de que des de l'Escola Montserrat, que som una escola molt petita, també puguem ajudar-vos en alguna acció. Perfecte, és així com anem creixent i anem fent els projectes, no? Uh-huh. Clar, passar de tenir un pis a tenir en aquest moment 22 pisos, bueno, pues tenim un equip de voluntaris que l'estan gestionant amb un treballador, pues, bueno, pues estem, bueno, necessitem també voluntaris, però hi ha un que va treballar molts anys a la Juviat i que va obrir el José Antonio... bueno, pues aquest senyor pues va ser director de Juviat, d'Escola d'Hosteleria, i el dia que es va jubilar es va presentar el conveni, ara m'està coordinant i organitzant tot el tema d'habitatges, no? Pues també necessitem gent que s'hagin jubilat, que tinguin temps i que puguin dedicar també el temps per organitzar tot això, no? No és tant un tema de, moltes vegades, de molts diners que necessiten, sinó de la voluntat de voler ajudar. Evidentment necessitem diners perquè s'han de pagar factures d'aigua, de llum, de despeses, però, per exemple, tenim diverses constructores que s'estan ajudant en la rehabilitació dels pisos. Tenim un dels pisos que tenim, per exemple, aquí ara firmat, que ens van deixar un pis que estava destrossat. Entonces, tenim una família que està a la residència, que és una mare amb dues filles, però té dos fills que estan vivint en una casa ocupada. Aquests nens anaven a l'Escola Joviat, doncs molt bé, l'Escola Joviat em diu, el nostre equip de manteniment arreglarà aquests pisos. Amb qui ho arreglarà? Amb el nostre personal, però amb els nens d'aquesta família, amb els nois que tenim als pisos. Clar, que siguin els que pinten, els que arreglen, els que sàpiguen el que costen les coses i quan comencin a treballar que paguin alguna cosa, no? És el tema de la imaginació al poder, no? El que no pot ser és que tinguem tants pisos buits. Hi ha molts pisos que són del Banco Malo, no? No hi ha manera, no? I quan hi ha algun pis que depèn del Banc de Santander, ahí no entra ni Déu. Us ho dic de veritat. Hi ha molts pisos que tenen i ahí és impossible, és absolutament impossible. I es mantenen buits, no? Sí, estan buits i estan per la venda i no hi ha manera de que ens donin un lloguer social. Nosaltres, Sant Salvador, tenim un hàndicap molt important a nivell de demografia, que som un poble que no tenim pisos, o sigui, són tot cases. Passem de cases petites, però cases, a cases d'una hectàrea de terreny, i tenim un problema amb això, no? Que moltes d'aquestes cases són propietats de fons... a fons d'inversió, d'empreses grans, que prefereixen tenir-les allà buides i sense cap tipus de gestió, a fer una gestió diària. Nosaltres volem tenir pisos per les famílies del municipi que no es poden permetre A més, ells han d'entendre que surtin guanyant. Nosaltres tenim en aquest moment 8 pisos de Banc de Sabadell. Què ha fet Banc de Sabadell? Ha agafat uns pisos, que espero que ens donin més, però ara sembla que ja no es fa, em donen els pisos i ells garanteixen... A mi no em cobren res per aquests pisos. I em fan una sessió per uns anys determinat. Si els tinc jo, aquests pisos no seran ocupats per ningú. I si els tinc jo amb la Fundació, saben que els pisos estaran cuidats i que estaran el moment que tingui. Aquest és el que estem plantejant. Hi ha molta gent que té pisos que estan buits. Escolteu, doneu-nos els pisos, nosaltres els mantindrem, els tindrem ocupats, no es destrossaran i tots sortirem guanyant, no? Aquesta és la proposta. Jo intentava parlar amb els del Sareb, perquè a Manresa hi ha molts pisos del Sareb. No hi havia manera. Vaig posar un missatge en LinkedIn. Es van posar en contacte amb nosaltres. Sí, vam aconseguir parar dos desnonaments, però no van aconseguir que ens donin cap pis. No vam aconseguir. Es va endarrerir una mica i estem negociant, no? M'agradaria que aquesta gent tingui una mica més d'entranya i que entre tots els ciutadans d'alguna manera pressionem, perquè hi ha molta gent que estan... La setmana passada va desnonar una família per la zona de Cal Gravat. Clar, hi ha gent que és gran, que té un fill, que necessita el pis aquest, no? I que ha de viure, a lo millor, del lloguer d'aquest pis. Per tant, no és el mateix que hi hagi un desnonament per part d'un banc, quan una persona que té un pis que viu d'aquests recursos ha de fer fora una família perquè, bueno, són situacions diferents, no? Com hauríem de buscar una solució entre tots i entre l'administració perquè no s'hagi de fer fora a ningú? I menys amb persones que tenen nens. I aquesta situació dels últims desnonaments eren famílies amb nens. He detectat també que torna a haver-hi molta gent que van a les fonts
de, per exemple, aquí a la plana de l'Om, que hi ha una font, a buscar aigua. Què passa? Que tenen problemes alguns pisos que han tallat l'aigua? O... S'ha tallat l'aigua en molts pisos, no? Nosaltres hem fet un conveni amb Aigües de Manresa. Quan la gent té el comptador social, teòricament no es pot tallar l'aigua, però hi ha gent que està vivint en pisos que estan ocupats, que no hi ha manera de fer una connexió perquè està tot mal... fet malbé les instal·lacions. A vegades hi ha gent que no té papers i que no volen tampoc, i la solució és anar a la fons, no? El que passa és que ara estan obertes a la fons, però abans a l'hivern es tancaven la fons, no? Entonces la gent no podia ni anar a la fons. Tenim l'espai de les dutxes, que s'estan fent unes 70 dutxes més o menys cada dia, ara quan s'obre, però bueno, això es vol dir que a la gent, pues, a lo millor tenen aigua, però no tenen aigua calenta, no? Bueno, el tema de les dutxes, veurem què passa amb tot el tema del coronavirus, també. Mirarem, estem esperant a veure que donin instrucció, a veure què es fa. No han dit res, de moment. De moment no han dit res, pues està, bueno, pues sempre hi ha, cada dia es fa tot un tema de desinfecció, hi ha un tema, però bueno, s'haurà de veure. I el tema de l'electricitat, com ho teniu? Perquè hi va haver-hi tot el follon de la pobresa energètica, que a Madrid deien que sí, ai, que no, a Catalunya deien que sí. Com està ara aquest tema? Com el teniu solventat? Si han de tallar-te ja la llum. Sí? La tallen. El que passa és que el tema, quan hi ha gent que té el comptador, nosaltres hem fet que els pisos, la majoria de la gent, el comptador a nom seu, perquè aconseguim a través de servei social un comptador social. Entonces cobran, els cobran menys. Clar, però quan el deute no és que... quan no tenen per pagar, aquest deute es va acumulant, no? I arriba un moment en què els tallen la llum, perquè ja hem vist, no ho assumeix l'administració, Endesa no ho vol assumir, per tant, hi ha gent que no, que els ha tallat. I tenim moltíssima gent que està enganxada. En els pisos nostres nosaltres no vulguem que ningú estigui enganxat a la llum, no? O sea, no. Tot i que alguna vegada he tingut la tentació d'abans d'alguna persona que ha vingut de tirar una porta i que entri algú en un pis d'un banc. No he arribat a fer-lo, no és la... he preferit i prefereixo encara continuar negociant i que tothom, hi ha gent que no pot tenir, perquè no tenen papers ni res, tenir el comptador, un comptador social, i has de pagar una mica més, i bueno, en aquest sentit ho tenim i ho assumim, no? Quan la persona no pot arribar a pagar, ho acabem pagant des de la fundació, però sí que estem fent un acompanyament perquè la gent pinti els pisos, ja que no paguen, que facin alguna tasca social, que acompanyin els seus fills a l'escola, que parlin amb els tutors, que vagin a xerrades de formació, aquest retorn de la solidaritat, fent que ho facin a través dels seus fills, que les mares vagin als tallers, que facin alfabetització. El que no pot ser és el que s'ha fet durant tants anys en temps de bonança econòmica, que ens trobem que hem tingut gent que portava 20 anys vivint al país i que no parlaven ni la llengua. No? Pues nosaltres exigim que els que estan dintre dels programes es vagin sent protagonistes de la seva vida i que d'alguna manera també contribueixin i en casa sumin també i no restin. Però és curiós això dels bancs, per exemple, amb la Caixa no teniu cap problema. No, i amb la Caixa hem fet una cosa que és important. Jo sempre els demano pisos i tal, i hem aconseguit que facin alguns lloguer social. Tenen altres pisos que fan lloguer social a través de servei social, però una cosa que sí que hem fet en alguns casos que hem tingut i que l'hem pogut fer tant en Banc de Sabadell com en la Caixa, únicament, fonamentalment en la Caixa, va ser el tema de negociació quan la gent no pot pagar. Hem buscat la fórmula de que puguin pagar menys, de que la cosa es pugui congelar i que puguin pagar després, bueno, pues, baixar una mica algunes hipoteques, pues, qüestió de posar-te en la taula i dialogar i negociar, no com si fossin els enemics, sinó, mira, pues, tenim un problema i busquem una solució. Vas estar també a Bèlgica, no? A Brussel·les. Sí. Et vaig veure a la taula. Sí. Explica-ho. Pues sí, estem en un grup... Que feia dies que no ens veiem, per això. Estem en un grup que es diu Barcelona Futur, que, bueno, pues gent molt transversal, de diversos àmbits, i que volem plantejar i oferir reflexions per d'alguna manera donar sortida a les diverses situacions i reptes que tenim com a país i també com a societat.
I bueno, hi ha gent molt diverses, com el Sánchez Libre, com jo, com la, el president de la Federació Catalana d'Esport, com la presidenta del POR. Bueno, pues és un grup molt, molt, molt divers i hem tingut unes jornades de reflexió molt, molt interessant. I el primer tema que ens està preocupant i ocupant és tot el tema de la, del refugiat i de la immigració, no? Vam tenir una reunió amb un metge que a més ara és parlamentari, europarlamentari, i que va ser metge de Lampedusa. És el metge que més defuncions ha assignat, 35.000 defuncions. Quan aquesta persona t'explica que, que va haver de fer com a metge forense i fer autòpsies a nens que estaven amb el cordó umbilical amb la mare, després de, o sigui, una situació molt bèstia, no? Clar, el tema és com Europa pot permetre que estigui passant això, no? El que deia el Papa Francesc quan va anar a Lampedusa, això és la vergonya de la humanitat i això és la vergonya d'Europa, no? Com podem pressionar aquesta Europa que està financiant, i és el que tornes una mica incòmodo, que està pagant al govern turc, que està pagant al govern de Líbia per tenir el refugiat perquè no puguin arribar, que està impedint que es faci, que es pugui rescatar a la gent. I bueno, m'ha anat a plantejar aquesta, aquest tipus de dificultats. Com podem permetre, la meva, el plantejament al president, que ens va rebre molt bé, va ser el tema dels nivells de pobresa que hi ha, per exemple, a l'estat espanyol, tercer país de la Unió Europea en pobresa infantil, i el tema de les polítiques familiars, no? Són fòrums que et serveixen per conèixer una altra realitat, per poder debatre, per poder fer aliances, i esperem que serveix per alguna cosa, no? Jo continuaré aprofitant aquestes plataformes per reivindicar el que estem reivindicant, per continuar recordant, però a vegades quan vas allà i veus aquestes macroestructures, i que a mi, per exemple, m'explicaven, no? El treball que està fent, per exemple, els diputats que tenim allà que estan a l'exili, no? Nosaltres veiem quan estan parlant i sembla que estan parlant davant de tot un auditori, no? I estan parlant ells, hi ha quatre més que els estan escoltant, no? Estan donant veu a lo de Catalunya, estem procurant que els mitjans de comunicació... I a vegades ahí quan vas allà et preguntes fins a quin punt Europa està preocupada pels temes que realment... Perquè pràcticament de l'únic que ens parlaven allà, tots els que ens parlaven, i era el tema estrella, era el tema del canvi climàtic, que és un tema gravíssim, però és un tema tan gravíssim com el que tenim del tema del refugiat i el del tema de les polítiques socials. Sí. Per tant, a vegades anem, tots els recursos van per un lloc i després resulta que ve el coronavirus i no saben per on anar, no? Ens queden només 3 minuts. Jo volia demanar per un tema, perquè vosaltres, amb Invulnerables, parleu de... dels nens, que evidentment és el futur, però ens està sorgint ja fa un temps un altre problema molt seriós, que és quan aquests nens que venen de fora arriben als 18 anys, i que clar, que el govern no se'n pot fer càrrec. Heu pensat en algun moment que també s'ha de fer alguna cosa? Si és que podeu nosaltres, amb tot, perquè ja... Nosaltres estem treballant, tenem en aquest moment una quinzena d'aquests nens. Sí. José Antonio González, aquest que et deia que va estar a la Juviat, els està fent classes de català i castellà, hem fet cursos amb el Centre de Formació Pràctica, clar, però nosaltres no podem assumir a tots. Jo crec que des de les administracions és tan gran la quantitat de gent que s'han enviat a Catalunya volgudament que no es pot assumir, i en aquest sentit s'està improvisant molt, no? Nosaltres el que hem fet és aquesta gent, tenim a la residència, als pisos, i fer que aprenguin català, que aprenguin castellà, tenim alguns nois que estan fent cursos de cuina, i poder donar... Què passa? Hem parlat amb empreses, han vingut empreses com, per exemple, Noel de la Garrotxa, hem parlat, han vingut també d'Eurofirs, han fet entrevistes i estem buscant ara, tenim alguns advocats que ens estan ajudant, que ara que ja tenen els 3 anys d'arrelament, buscar el contracte de treball perquè aquesta gent que ja té una qualificació de coses que s'estan necessitant puguin trobar feina, no? Però clar, nosaltres fem aquí un 1% de tot el que hi ha, no? És un problema gravíssim i penso que el gran problema són els nens, sí, però aquests nens també que surten dels centres i que van al carrer, que d'un dia per un altre d'estar protegit es troben absolutament a la intempèrie. Sol Lucía, moltes gràcies. A veure si el tema de l'habitatge es desencalla, i molt bé la iniciativa del Dani. Endavant. Gràcies a tots. Fins al proper dia. Demà, tertúlies. Estarem aquí, eh? Adéu-siau.